Me llamo Laia, tengo 16 años y llevo aquí en el Palau de la Música cantando desde los 9 años. Estaba en un centro para hacer los deberes y me dijeron, ¿quieres cantar al Palau? Y yo, bueno, vale. Y pues me uní y me gustó. Era la primera vez que me apuntaba en un coro. Mis padres son de Filipinas y les ha gustado mucho que yo venga al Palau a cantar porque dicen que podría ser una muy grande oportunidad. Y están muy orgullosos porque así practico cantando y como me gusta mucho la música, pues a veces toco el piano en el coro y eso. El projecte social que hem volgut desenvolupar des del Palau havia de ser coherent amb els orígens del Palau, amb l'origen coral del Palau. I la idea, de fons, és que pel fet de cantar junts, la gent agafa més sensibilitat, més autoestima, més sentit d'equip, més sentit de col·laboració, i això, en quin col·lectiu pensàvem que això es podia aplicar avui en dia? En el moment de claver es va aplicar als obrers de la fàbrica, que sortien de la fàbrica i s'anaven a la taverna. En els nostres dies pensem que on es podia aplicar era en col·lectius de nens i nenes que tinguessin d'alguna manera risc d'exclusió. Llavors, del fet de cantar junts, del fet de tenir tots aquests valors, de l'autodisciplina, de la responsabilitat, de la sensibilitat, del treball de la veu, llavors vam posar en marxa aquest projecte, que ara hi participen més de 2.000 nens i nenes, i que se centra en el fet de proveir-los classes de cant, professors de cant, i el fet de tenir aquesta il·lusió compartida de cantar conjuntament. Hay chicos y chicas de Filipinas, de Croacia, de India, de Pakistán y de aquí también, de Barcelona. Comparto coro con todo el mundo, es que a mí me encanta que haya de diversas partes del mundo aquí en el coro y es muy guay porque puedes saber culturas, les preguntas y hey, ¿y cómo son las canciones allá? ¿Cómo es la música? ¿O qué instrumentos tocas? El projecte social és un projecte que vam començar fa uns anys, que bàsicament és un projecte que el que volem és fer arribar tot aquest valor del cant coral a favor de la integració social. Nosaltres treballem amb nens i nenes, sobretot d'escola pública i d'escola concertada, i també d'entitats socials. I a més en entorns o en barris que veiem que l'acció és més necessària. Què fan aquests nens i nenes? Doncs molts venen aquí al Palau i canten amb nosaltres en aquesta mateixa sala, hi ha cors que hi assagen, en altres aules, els que poden venir, els que estan més a prop i que és possible que vinguin fins aquí, i hi ha els que són una mica més llunyans, tant d'altres barris de Barcelona com fora de Barcelona, doncs o bé ens hi desplacem nosaltres, o bé són cors que hi diem cors adscrits, que vol dir que nosaltres el que fem és la formació de direcció i la formació en el projecte, en els directors de tots aquests altres cors que no són del nostre equip, però que anem coordinats com un tot. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Estoy aprendiendo a cómo socializar con mucha gente y me ha hecho tener muchos amigos. Y son muy divertidos y eso es lo que me hace seguir aquí en el Palau. Podría ser que llegue a cantar en un coro muy alto y no sé, y que pueda cumplir mis sueños de ser cantante. Evidentment, tota aquesta activitat és gratuïta per les entitats i per les escoles. Tenim una fundació al darrere que creu en això i uns mecenes que creuen en això i que ens permeten de poder realitzar aquesta activitat. No sabía que era el Palau, nunca lo vi por dentro y cuando era mi primera vez cantando en la sala gran, era como me salían diamantes por los ojos.
Al salir del palau, mis padres me vinieron a abrazar y claro, estaba también con mi hermana y nos abrazaron muy fuerte, así muy contentas. Y yo pues me sentía muy rara porque era una nueva como sensación o jo què sé. En aquest sentit, si volem il·lusionar a una societat, si volem il·lusionar a un col·lectiu, proveïm-los de música i així en serà.